Aquí a Vilafranca a presentar la nova campanya del PDI i també els premis ADF, que hem intentat variar-los, canviar-los, adaptar-los una mica. El PDI, qui se n'encarregarà, és el diputat Jesús Calderé, i jo, si cas, us faig 5 cèntims d'aquest dia que és molt especial per la Diputació de Barcelona. Els premis que donem i la trobada que fem amb les ADFs és per la Diputació una clara demostració de la importància que li donem a la relació amb els ens de la societat civil, amb aquella societat civil que de forma desinteressada, de forma voluntària, molt voluntariosa i amb molt d'esforç i sacrifici, el que fa és vetllar per una cosa que és molt important per nosaltres, que és el nostre territori. Per tant, la Diputació de Barcelona, des de fa ja molts anys, entén aquesta jornada, aquest repartiment de premis, com un agraïment i com una connexió real i una relació fructífera amb els agents del territori. La Diputació de la Demarcació de Barcelona és una demarcació on conviuen el món urbà i el món rural. En el món urbà, doncs, hi ha també hi ha riscos d'incendis, hi ha urbanitzacions a tocar boscos, hi ha masses agrícoles que encara que la gent de Barcelona o de l'àrea metropolitana no se n'en recordi, però sí, tenim el bosc a tocar i el risc que representa els incendis forestals. Des de la Diputació de Barcelona els combatem a través de les franges perimetrals de protecció, les urbanitzacions i dels municipis, però sobretot, o també, amb la prevenció i la gestió que fan, doncs, les ADFs amb el suport de la Diputació de Barcelona, buscant aquelles fórmules adients perquè el risc, un risc real i cert, perquè estem al Mediterrani, una zona, doncs, calorosa i amb una vegetació propensa als incendis, doncs, intentar limitar al màxim aquest risc. Fem també, doncs, a través de la Diputació de Barcelona, també fem aquest pla de prevenció d'incendis, que el que intenta és fer la prevenció pedagògica i informativa, doncs, a tota la societat, el risc que suposa, doncs, els incendis forestals, i estar com a ciutadans en un medi que és molt sensible a aquestes catàstrofes, tant naturals com desgraciadament provocades. Pel que fa estrictament a aquesta jornada que fem amb les ADFs, aquest any canviem el format i li volem donar una importància encara molt més gran a aquesta relació que tenim a través dels premis. Fins ara seguim mantenint els mateixos premis que teníem, que era el Jordi Peix i el Rosem Montaner. El Jordi Peix, centrat i el que busca és impulsar la pedagogia, la sensibilització, la informació a la societat d'aquests riscos. Per tant, demanem a les ADFs que dintre de la seva feina, que no és només la de fer la prevenció pura i dura, de netejar boscos, de netejar camins, d'arreglar camins, sinó també de sensibilitzar la seva població, la població més propera, a través de les escoles, a través d'allà on ells creuen més interessant, que sigui més pedagògic i més efectiu, doncs fer donar a la societat aquest risc evident, que a vegades, doncs, no ens en recordem i som capaços de conduir i llançar una orilla per la carretera pensant que no passa res i no és un gran risc d'incendi, o poder passar un dia agradable amb la família o els amics al bosc i fer un foc i que això se'ns vagi de les mans. Per tant, aquesta seria la funció d'aquest premi, de sensibilització, aquest premi Jordi Peix. I després tenim el Rosem Montaner, que és l'altra part, no?, que ens dediquem des de la Diputació amb la col·laboració de les ADFs, que és la de, bé, un cop hi ha un incendi, el que necessitem és infraestructures per poder fer front a aquest incendi. Per tant, aquí hi ha un ampli ventall de possibilitats. Des de fins ara, doncs, hi havia basses de magatzematge d'aigües perquè els helicòpters o les ADFs poguessin carregar, diferents infraestructures. La gran diferència d'aquest any és que, així com fins ara premiàvem una acció feta, el que busquem aquest any és que premiem un projecte i poder dotar econòmicament amb més import econòmic per poder-lo fer. Per tant, no demanem a les ADFs que facin una acció que se'n facin el desenvolupament econòmic i després a veure si tenen o no un premi, que això també genera, doncs, expectatives que poden convertir en frustracions, sinó que el que fem és presenteu projectes,
i aquell projecte que guanyi, que el jurat valori, que és interessant i que és important, doncs el puguem dotar econòmicament molt millor i que pugui ser una realitat. Aquesta seria la gran diferència dels premis d'enguany i aquesta seria la voluntat de fer de seguir organitzant aquests premis. El reconeixement per part de la Diputació de Barcelona, aquella gent de la societat civil que voluntàriament, amb molta il·lusió, amb molta empenta i amb molt de sacrifici i esforç, vella per al manteniment d'aquest paisatge meravellós que tenim. Penseu que Catalunya té més d'un 60% de boscos, per tant ocupa una superfície enorme del nostre territori i que tots, els de poble i els de ciutat, volem i desitgem que aquest bé es mantingui i es mantinguin les màximes garanties de no ser devastat per una catàstrofe que tant natural com voluntària és un risc elevadíssim als mesos d'estiu i lamentablement cada cop més allargat en el temps degut a les sequeres i als canvis climàtics. Lleida Fronteres, per tant, doncs, tota la col·laboració que podem tenir entre comarques, doncs, sempre és bona. No m'allargaré més perquè doncs, vull que doncs, les persones que ens venen a presentar aquest pla doncs, els pugui explicar bé. Nosaltres estem intentant que la única frontera de l'organització almenys coincideixi amb les que tenen els bombers i treballar amb la mateixa regió d'emergències dels bombers. Si veieu, aquí tenim els tres sectors de prevenció que s'ha comentat abans també, que coincideix exactament amb els regions d'emergències dels bombers.